que els partits que amb el seu discurs fomenten contínuament l'odi, la violència i les amenaces de mort cap a regidors del Partit Popular, resulta que al Partit Popular defensem la vida, defensem els drets de les dones, resulta que al Partit Popular defensem la vida, defensem els drets de les dones i defensem allò més important, que són els drets dels concebuts no nascuts. Vostès i molts d'altres d'aquest hemicicle, i també algú de Convergència i Unió, defensen tot el contrari del que he dit. Defensen el contrari de la vida, defensen el contrari del dret a la dona i defensen el contrari dels drets dels concebuts no nascuts. Però miri, senyora Vallet, vostès són antisistema. Bé, molt bé. Bueno, respectable o no, no ho sé, però vostès són un grup antisistema que vol canviar el món sencer. I clar, home, fa una mica de por que un grup parlamentari que té com a referent intel·lectual a Veneçuela i Cuba, i li deia que és molt preocupant que un grup parlamentari que té com a referent intel·lectual el senyor Nicolás Maduro i el senyor Fidel Castro vulguin imposar el seu model a tots els pobres catalans. A Veneçuela, per exemple, amb un govern que acusa directament els professionals mèdics de la situació que tenen en el seu país. I a Cuba, on, per exemple, els malalts fins i tot s'han de portar els llençols en els hospitals perquè no tenen ni per això, evidentment el poble, perquè els governants tenen hospitals de luxe. Això ho saben perfectament. Nosaltres, al Partit Popular, governem i treballem per no tenir persones en situació irregular i il·legal. Els hi puc dir més alt, però no els hi puc dir més clar. L'exercici d'hipocresia també en aquesta matèria, jo demanaria, senyora presidenta, el mateix respecte cap a aquesta diputada que està intervenint en aquests moments que ha tingut abans quan ha tallat la meva intervenció. Continuï. Gràcies. Mirin, l'exercici d'hipocresia de les esquerres i també de Convergència i Unió arriba a extrems insòlits, perquè tothom entendrà, tothom, menys la majoria de vostès, que la nostra capacitat d'acollida no és il·limitada. El nostre cor ens diu que hem d'ajudar a tothom, però és evident que el nostre cap ens diu que això no és possible i menys en aquests moments. Com es col·lapsen els serveis mèdics, per exemple, sense anar més lluny, per l'allau de persones en situació irregular. I com li deia, senyora de la CUP, vostès són un partit, són un grup antisistema, està molt bé, respectable, no ho sé, però és evident que nosaltres no compartim el seu discurs, són un partit fossilitzat, absolutament, que forma part d'una ideologia extingida a tot el món. Són el parc juràssic del comunisme a Europa. I per tant no compartim i no podem compartir els seus arguments. Gràcies.